Hola, bon dia. Jo us parlaré sobre la impressora 3D a la medicina. Cada cop la impressora 3D es va obrint pas a diverses àrees. Per exemple, es poden trobar notícies de diverses aplicacions seves a la medicina i també nous models d'impressores 3D que cada cop són més assequibles per a tothom. Ara jo us parlaré sobre alguns exemples d'aplicacions de la impressora 3D a la medicina. Els científics utilitzen cèl·lules humanes obtingudes d'una biòpsia o de cèl·lules mare i després deixen que aquestes cèl·lules es multipliquin a una placa de Petri per després utilitzar-se com a tinta biològica a una impressora 3D, donant una estructura 3D de forma precisa. Hi ha casos molt difícils a diverses operacions. Per exemple, quan han d'extirpar un tumor ubicat a una zona específica del cos, això és una opció que els permet poder practicar escales a mides reals i poder augmentar les probabilitats d'èxit a les seves intervencions. Hi ha un cas d'un nen petit que es diu Marc que gràcies a la Fundació CIP de la UPC i als seus metges va poder dissenyar un model del seu tumor i l'àrea circumdant amb una impressora 3D utilitzant dos materials diferents. Un material que era plàstic dur pels vasos sanguinis, el ronyó i la columna vertebral i una resina blanda per al seu tumor. Així, els seus metges van poder practicar amb aquest model que van crear amb la impressora 3D i l'operació va sortir amb molt d'èxit. L'orella biònica és totalment artificial. Té uns dispositius que estan dins d'una estructura biònica que bàsicament és una estructura 3D d'un esquelet que 10 setmanes més tard es transformarà en una orella completa. També és sensible a les microones i només caldrà proveir-la dels nutrients necessaris, elaborar la pell del voltant i implantar-la al cap. La impressora 3D també possibilita que s'acceleri la producció i que els costos siguin menors. D'aquesta manera es poden crear fundes dentals transparents, ponts i altres tipus de pròtesis dentals. Un home dels Estats Units es va sotmetre a una operació de crani a la qual el 75% del seu crani es va substituir per un implant fet amb una impressora 3D d'un material biocompatible i semblant a l'os. També una dona de 83 anys es va sotmetre a una operació on la seva mandíbula va ser reemplaçada per una altra feta de titani gràcies a una impressora 3D. També la impressora 3D possibilita la producció de més pròtesis i també disminueix els costos, el que afavoreix més el seu progrés a la medicina. Les cèl·lules mare embrionàries són aquelles responsables de crear les característiques que les diferenciaran després d'altres tipus de cèl·lules, com les cerebrals, les musculars, etc. Aquestes cèl·lules mare, un grup de científics les van poder crear gràcies a un sistema de vàlvules que consistia en que les cèl·lules mare es podien fer de manera que tinguessin una alta viabilitat i els esferides fossin d'una mida i una precisió adequades. Els vasos sanguinis. Un grup de científics va poder elaborar vasos sanguinis a la impressora 3D gràcies al sucre, que bàsicament era la sacarosa, la glucosa i el dextrà, amb una impressora d'EPRA.
els científics van utilitzar la vascularització i van utilitzar un motlle i una plantilla perquè quan el teixit es desenvolupés, la plantilla i el motlle desapareguessin, deixant que el sucre escapés d'aquest gel gràcies a uns canals. D'aquesta manera, quan tot això va passar, els van deixar fluir un líquid a través d'aquests vasos sanguinis perquè els vasos sanguinis poguessin rebre els nutrients i l'oxigen necessaris. Uns altres estudiants d'una universitat de Leiden han desenvolupat una nova pell gràcies a la impressió 3D. El que han fet ha sigut extreure cèl·lules d'un pacient per tal de disminuir la immunitat al nou teixit. D'aquesta manera, també s'augmenta la capacitat de poder modelitzar els tests farmacèutics i eliminar l'experimentació amb animals. També, relacionat amb això, L'Oréal Paris, la marca de cosmètics, en col·laboració amb Organovo, ha participat en un projecte en el qual utilitza teixit humà imprès amb una impressora 3D per tal d'eliminar l'experimentació amb animals. Una part important de la impressió d'òrgans 3D és que li arribi la sang, o sigui, la irrigació sanguínia, però un grup d'investigadors ho ha resolt. Van utilitzar una mena de recobriment format per xarxes interconnectades i després ho van recobrir van utilitzar un recobriment d'un polímer que era degradable derivat del blat de moro. I així, quan es va retirar això es va endurir amb la llum i quan es va retirar aquest enduriment van deixar una intrincada xarxa d'espais petits a tot el material cel·lular endurit. Dit això, us posaré ara un vídeo d'Anthony Atala, un cirurgià que va donar una conferència TED el 2011 sobre la impressió d'un prototip de ronyó humà. We now have better ways to create these structures with the cells. We use now some type of technologies where for solid organs, for example, like the liver, what we do is we take discard livers. As you know, a lot of organs are actually discarded, not used. So we can take these liver structures, which are not going to be used, and we then put them in a washing machine-like structure that will allow the cells to be washed away. 2 weeks later, you have something that looks like a liver. You can hold it like a liver, but it has no cells. It's just a skeleton of the liver. And we then can reperfuse the liver with cells, preserving the blood vessel tree. So we actually perfuse first the blood vessel tree with the patient's own blood vessel cells, and we then infiltrate the parenchyma with the liver cells, and we now have been able just to show the creation of human liver tissue just this past month using this technology. Another technology that we've used is actually that of printing. This is actually a desktop inkjet printer, but instead of using ink, we're using cells. And you can actually see here the printhead going through and printing this structure, and it takes about 40 minutes to print this structure, and there's a 3D elevator that then actually goes down one layer at a time each time the printhead goes through, and then finally you're able to get that structure out. You can pop that structure out of the printer and implant it. And this is actually a piece of bone that I'm going to show you in this slide that was actually created with this desktop printer and implanted, as you see here. That's all new bone that was implanted using these techniques. Another more advanced technology we're looking at right now, our next generation of technologies, are more sophisticated printers. This particular printer we're designing now is actually one where we print right on the patient. So what you see here is, I know it sounds funny, but that's the way it works, because in reality, what you want to do is you actually want to have the patient on the bed with the wound, and you have a scanner, basically like a flatbed scanner. That's what you see here on the right side. You see a scanner technology that first scans the wound
on the patient, and then it comes back with the print hits, actually printing the layers that you require on the patients themselves. This is how it actually works. Here's a scanner going through, scanning the wound. Once it's scanned, sends information in layers, the correct layers of cells where they need to be. And now you're going to see here a demo of this actually being done in a representative wound. And we actually do this with a gel, so that you can lift the gel material. So once those cells are on the patient, they will stick where they need to be. And this is actually new technology still under development. We're also working on more sophisticated printers, because in reality, our biggest challenge are the solid organs. I don't know if you realize this, but 90% of the patients on the transplant list are actually waiting for a kidney. Patients are dying every day because we don't have enough of those organs to go around. So this is more challenging. Large organ, vascular, a lot of blood vessel supply, a lot of cells present. So the strategy here is this is actually a CT scan, an X-ray, and we go layer by layer using computerized morphometric imaging analysis and 3D reconstruction to get right down to those patients' own kidneys. We then are able to actually image those, do 360-degree rotation to actually analyze the kidney in its full volumetric characteristics, and we then are able to actually take this information and then scan this in a printing computerized form. So we go layer by layer through the organ, analyzing each layer as we go through the organ, and we then are able to send that information, as you see here, through the computer and actually design the organ for the patient. This actually shows the actual printer, and this actually shows that printing. In fact, we actually have the printer right here. It takes about 7 hours to print a kidney, so this is about 3 hours into it now. And Dr. Kang's going to walk on stage right now. These gloves are a little bit small on me, but here it is. You can actually see that kidney as it was printed earlier today.